Bon dia, president, i bon dia, vicepresident, diputats i diputades. Contenta de veure'ls. Des d'aquí també, i en nom del meu grup parlamentari, també vull enviar unes mostres d'afecte i escalf a totes aquelles famílies que han perdut alguna persona estimada i aquelles que les tenen encara en els hospitals o a les residències patint per la seva vida. Esperem que es puguin recuperar aviat i sortim aviat d'aquesta foscor en la que ens trobem. Avui debatem aquests 4 primers decrets llei que el govern ha aprovat i que intenten donar resposta a aquesta crisi del Covid-19. Són 4, però de fet n'hi ha un que modifica substancialment l'anterior i per tant quasi bé quedarien amb 3, però bé, són aquests primers 4 decrets que el govern des del 12 de març ha començat a desenvolupar. En primer lloc m'agradaria recordar-los, i crec que avui també ho ha fet el president del meu grup, que nosaltres ens hem posat a disposició del govern des del primer dia. Crec que el primer oferiment que fa el grup parlamentari socialista Units per Avançar és el 10 de març a través del nostre president, el que tendeix una mà al govern per acordar mesures urgents i extraordinàries per intentar pal·liar aquesta crisi que tenim a sobre. Ho va fer convençut que és veritat que en aquests moments difícils és quan ens toca sumar i construir junts. Avui fins i tot ho diu Ciutadans, el to del diputat Soler és un to que jo li vull agrair i el vull felicitar, perquè em sembla que Ciutadans no havia tingut aquest to en els darrers temps i en un moment de dificultat imperiosa com la que vivim crec que és un gest que els honora i crec que també s'ha de dir avui. Per tant, espero també que el govern sigui receptiu al que està dient grups de l'oposició, el grup majoritari de l'oposició, també el PSC i altres, per intentar establir mesures acordades. És veritat que les que presenten avui no les han acordat. Com deia, el dia 12 van aprovar aquest decret, el dia 13, és veritat, van fer una reunió amb els portaveus econòmics on nosaltres, des d'aquell moment tan incipient, vam traslladar algunes inquietuds, algunes propostes al govern, però des d'aleshores no hem tingut més contacte més enllà d'aquestes compareixences que de manera virtual hem anat fent i que realment dificulten tant la relació. Nosaltres creiem que no hi hauria d'haver impediment per poder realitzar comissions o plens com el que estem fent avui, de manera reduïda i amb totes les garanties, però creiem que seria el millor. De fet, hem vist a l'Estat, hem vist al Congrés dels Diputats com es celebren plens i comissions. El president Sánchez assisteix per respondre, ell i el seu govern, a les sessions de control en els plens, però també hem vist com el ministre Illa, un cop a la setmana, compareix en comissió per donar comptes de la situació i de les mesures que es prenen, i creiem que això també estaria bé que passés aquí. Sobretot tenint en compte que dins d'aquesta crisi greu hi ha hagut moments de molta tensió i n'estan havent-hi. Per exemple, poso el cas de les residències, on fins i tot el propi president Torra ha qüestionat la gestió que s'havia fet. Potser a vegades les compareixences en comissió anirien bé per poder també analitzar, debatre i dialogar, que és el que dificulta molt el sistema virtual per desenvolupar amb una certa normalitat. Però bé, tornant als decrets, en primer lloc els hi recordava o els hi vull reforçar aquesta idea de la mà estesa. En segon lloc, els hi volíem dir que les mesures que vostès han pres són correctes i nosaltres les compartim i per això avui permetrem la convalidació d'aquests decrets, però també els hi hem de dir que ens semblen absolutament insuficients. Creiem que no hi ha un esforç econòmic aquí darrere i creiem que no hi ha hagut mobilització de recursos davant d'una crisi com la que estem vivint. I el govern pot dir que no té capacitat per fer-ho, però això no és cert. Hi ha instruments per poder modificar els pressupostos encara prorrogats, tot i prorrogats, per poder fer front a aquestes mesures. I ho han fet altres vegades. A l'abril del 2019, el decret 7/2019 modificava el pressupost per poder fer front als augments de personal que venien establerts per l'Estat i per fer el pagament d'una part de la paga extra el 2013. Era un suplement de crèdit de 800 i escaig milions d'euros que modificava el pressupost en l'entorn dels 2.000 milions. És a dir, que durant el 2019 i durant la resta d'anys s'han fet modificacions via decret llei per tenir més recursos i poder fer front a compromisos. La meva pregunta és, i la pregunta del meu grup és, per què avui no hem fet això, vicepresident? Per què davant d'aquesta greu crisi hem volgut esperar el 24 d'abril que s'aprovin uns pressupostos quan en tot aquest mes que portem de pandèmia podíem haver fet decrets de modificació pressupostària per fer front a aquests recursos?
Ho podíem haver fet com ho hem fet altres anys. Hi ha diferents mecanismes, modificant, incorporant aquests ingressos que han arribat de l'Estat i que ja no han anunciat, sinó han estat transferits, com l'actualització de les bestretes. Primer van ser a finals de març 260 i ara han arribat 260 més. A més d'aquests fons socials, del suport per les beques menjador i altres. Això ja només ingressar-lo, transferir-lo, genera partida i podrien estar fent decrets de modificació. Però després una altra cosa, podrien estar vostès també reorientant recursos de diferents departaments per dirigir-los en aquells àmbits prioritaris. I ara jo estic pensant en mesures molt abocades en els autònoms, amb les petites empreses o les famílies més vulnerables. I vostès tampoc ho han fet. L'altre dia ens va sorprendre la consellera d'Empresa i Coneixement, ens va sorprendre positivament perquè ens deia que dins de les possibilitats que té dins del seu departament havia d'alguna manera passat el rasclet per dedicar 9 milions d'euros a un programa de xoc contra el comerç. Doncs li vam agrair molt, ens sembla que està molt bé. La nostra pregunta és per què no ho ha fet el govern en el seu conjunt? Per què el govern en el seu conjunt no ha anat revisant en els departaments que són menys prioritaris per dedicar, no estic parlant de 5.000 milions, no ens hem tornat bojos, 100, 150, 200 milions d'euros a mesures urgents per pal·liar aquesta situació tan difícil que viuen, per exemple, les petites empreses o els autònoms. Això és el que no entenem. Si ho ha fet un departament que justament el que hauria de tenir és injecció de més recursos per fer front a aquesta crisi econòmica, doncs justament ho fa aquest i en canvi el govern en el seu conjunt no ho fa. És a dir, ho podia haver fet i per això no necessitava de decrets llei. I a més, amb els recursos extraordinaris que han arribat de l'Estat també podia haver-ho fet. I no entenem, vicepresident, per què això no ho han fet. Com li dic, li recordo, el decret llei 7/2019 ho permetia i ho va fer l'any passat. Per tant, no entenem què ha passat aquest any. Jo entenc que vostès tenen molta voluntat i molta insistència en el fet que s'aprovin els pressupostos, però aprovar els pressupostos no és incompatible que fa un mes haguessin pogut estar prenent mesures urgents. I miri, i li dic perquè vostè ens podria dir moltes coses, però com que ja s'ha fet, com que ja tenim precedents, doncs no sé per què ara no es fa. I escolti'm, i al final la Generalitat de Catalunya té molts recursos i té competències i per tant el que ha de fer és exercir-les. Miri, i ho hem posat com a exemple, el govern valencià ha portat a través de diferents avions, crec que ja ha arribat a l'11è o el 12è, més de 500 tones de material sanitari. I escolta'm, i ha especificat quin material sanitari i on el reparteixen. A nosaltres ens agradaria saber, que encara no ho sabem, quines han estat les compres de material sanitari, quines exactament, per unitat i on s'han repartit. És que no tenim encara aquesta resposta, vicepresident. I per tant, la transparència també em sembla que és un dels valors que haurien d'existir i per desgràcia no el tenim. Diuen vostès, i es queixen molt de la falta de competències, i ara ho diu vostè, la recentralització. Però miri, si les competències les tenen totes. Competències per comprar material sanitari? Les tenen, les tenien. El que passa és que no les han fet servir. Home, si ho ha fet servir el govern valencià, suposo que no hauran fet unes comunitats i unes altres no. Les tenien, però no les han exercit i ens agradaria que ens expliqués per què. Escolti'm, la Comunitat Valenciana, a més, a part d'aquesta compra de material, també ha pres mesures valentes pel que fa al tema econòmic i ha aprovat, per exemple, fons, més de quasi bé 60 milions d'euros per fons als autònoms, 32 milions d'euros per sectors estratègics com la joguina o el tèxtil, 32 milions d'euros per complementar els ajuts a aquells treballadors que formen part d'un ERTO i unes quantes més. No estem parlant de grans xifres, però un gest de voluntat ens sembla que hauria estat bé. Vostè podia haver sacsejat el pressupost de la Generalitat, tot i prorrogat, per haver establert mesures d'aquest tipus. I no entenem, sincerament, per què ho ha fet. La Comunitat Valenciana té un pressupost bastant més petit que el nostre, de 16.900 milions d'euros, i és la segona comunitat d'Espanya més endeutada, és a dir, que condicions pitjors segurament que les nostres, no? I en canvi, doncs ho han fet. I nosaltres tenim una sensació que vostès sempre van tard. Sempre van tard o sempre tenen excuses per no fer. Perquè aquí, encara que no ens agradi, seguim sentint retrets, excuses i mirant a un altre costat. I em sembla que hi ha competències, tenim recursos per poder prendre algunes decisions. Miri, la realitat és molt tossuda, ens pot agradar o no, però és molt tossuda. I si gestionen en aquests moments una autonomia com és Catalunya amb competències i recursos, doncs escolti'm, el que han de fer és respondre a aquestes obligacions i a aquestes responsabilitats que tenen. Miri, en darrer lloc, alguns aspectes concrets dels decrets que han aprovat que no ens acaben d'agradar, més enllà que creiem que són insuficients i que es podia haver fet més. Miri, no compartim aquesta visió que fan vostè diferenciada pel que fa a l'augment retributiu només del personal sanitari de l'ICS.
I, en canvi, deixen de banda el personal del Siscat i no estableixen cap mecanisme perquè aquest personal cobri més endavant. El personal del Siscat són el personal sanitari dels consorcis, és a dir, de la sanitat consorciada pública. I vostès els estan deixant de banda. Només estan decidint augmentar aquestes BPOs al sector, als metges, diguéssim, al personal sanitari de l'ICS. No entenem per què aquesta diferència. I mentre vostès fan això, clar, em sap greu dir-los, però sobrefinancen la sanitat privada amb un decret que avui no convalidem i que veurem si tenen el suport de la cambra per convalidar-lo, posant 43.000 euros per llit d'UCI o pagant o compensant a la sanitat privada per això. Home, si estiguéssim en les millors condicions a la pública, però és que justament la pública té moltes deficiències i precisament amb uns dels decrets que avui aprovarem i que en aquest cas concret nosaltres ens abstindrem, doncs decideixen fer aquest augment retributiu que ens sembla molt bé als professionals sanitaris, però només de l'ICS. I nosaltres el que li diem és, escolti'm, passin de l'aplaudiment al reconeixement, i el reconeixement ha de ser econòmic si realment el que estem és valorant de la manera que ho estem fent en cada intervenció els nostres professionals sanitaris. També parlen vostès en els decrets sobre els ajuntaments. De fet, hi parlen per dir que podran desenvolupar plens i òrgans de govern. Està bé, però ni un euro tampoc als ajuntaments. Els ajuntaments, que alguns amb pressupostos aprovats i altres no, estan fent mans i mànigues per donar respostes a aquesta crisi. I pregunti vostè als ajuntaments el que estan gastant cada mes de més pressupost que no tenien per fer front a aquesta crisi. És extraordinari el que estan fent. I ho estan fent. I aquesta és la comparació que a nosaltres ens desencaixa quan veiem el que està fent el govern. I ho està fent els ajuntaments i ho està fent la Diputació, que també ha comprat material sanitari i que ha posat 50 milions d'euros en el fons de l'Oficina de Gestió Tributària per donar bestretes als ajuntaments, ja que evidentment s'han ajornat, de moment s'han suspès el pagament dels impostos. Tampoc vostès han fet coses fàcils, com és agilitzar alguns pagaments als ajuntaments. Per exemple, la taxa turística, que normalment es paga sempre a final del primer trimestre i aquest any, de moment, encara no s'ha ingressat. Home, doncs són recursos que a ajuntaments els hi va molt bé. Doncs els demano que amb algunes coses també puguin posar agilitat a les seves decisions. Miri, una altra decisió que no ens convenç, sobre el cànon de l'aigua estem d'acord que aquesta tarifa social, però nosaltres creiem que aquell que està desenvolupant activitat econòmica de manera normalitzada, doncs no sé si li hem d'estalviar això. Igual a les famílies, no totes les famílies són iguals. Aquestes reduccions lineals a nosaltres no ens agraden. Ens agraden les reformes fiscals o les fiscalitats progressives i justes. I per tant, doncs bé, aquí vostès han pres aquesta decisió, que ens costarà molts recursos, però crec que potser podíem haver afinat una mica més. Per no entrar en l'àmbit de l'educació, que també s'han comès alguns errors o han arribat tard, com el tema de la gestió de les beques menjador, que les han hagut de distribuir els propis ajuntaments amb dades equivocades i 15 dies tard. Sí, les han distribuït els ajuntaments. Sí, amb personal propi. Sí, vicepresident. Oh, clar. Bueno, sí. En fi, la Generalitat el que està clar és que mai fa res malament i mai reconeix la feina que fan els altres i crec que estaria bé que ho fes perquè els ajuntaments es queixen poc i treballen molt. I crec que és el que toca avui, en aquests moments, als governs que estan al front d'aquesta crisi. Miri, malgrat el nostre descontent per les mesures insuficients, per algunes que no ens acaben d'agradar i que potser no acabem d'entendre, i malgrat algunes declaracions impròpies d'un govern que creiem que ha de ser de tots i que els hi diem moltes vegades, nosaltres, en moments difícils com aquests, creiem que s'ha de seguir estenent la mà, s'ha de seguir recolzant a un govern perquè pugui avançar amb la presa de decisions, però, com es pot imaginar, no estem satisfets. Avui el president del meu grup els ha entregat aquest document, Pacte per la Reconstrucció Social i Econòmica, que creiem que és el que hauria de prevaldre en aquests moments, és a dir, que tots formessin part de la sortida, de les respostes, de les solucions i no només uns quants. Tant de bo sigui així, perquè crec que és el que la ciutadania també vol i ens mereixem tots per treure el millor de nosaltres i posar-ho en benefici dels ciutadans i de les ciutadanes d'aquest país. Per tant, com li deia, permetrem la convalidació d'aquests decrets, però els demanem ambició, treball i cooperació amb totes les administracions per realment lluitar i en sortir-nos d'aquesta pandèmia que estem vivint. Moltes gràcies.